Ontinyent publica la festa, i això significa que els moros i cristians eixen al carrer, a l'encontre amb el públic, amb la seva gent. Primer acte que anuncia la proximitat dels dies grans que es viuran en agost. Un acte que reuneix fins a 3 promocions festeres, perquè els portaguions d'enguany seran, en la majoria, els primers trons de 2025. La Societat de Festers estrenava medalla per a ressaltar la seva figura, detalls per dignificar qualsevol paper dins de la festa. Per suposat, la promoció que centra tot el protagonisme és la de 2024, amb els seus primers trons cristians i moros que han entrat a la plaça Major acompanyats per esquadres infantils. Tots ells amb la indumentària de gala de les seues respectives comparses. I la publicació també és el moment de dir adeu als màxims exponents de la festa de 2023. Els càrrecs que l'any passat tenien tot el protagonisme s'acomiaden del poble lluint els seus trajes especials i amb un últim moment en què han passat el relleu als càrrecs d'enguany. Lucía Gil, capitana marinera, rebia l'arma de Miguel Gandía. José Manuel Pardo, capità Taifa, la del seu antecessor Vicent Martí. El contrabandista José Seguí ja té el pergamí que li ha donat Vicent Bordera per declamar els textos de Cervino. I l'abencerraje Samuel Martínez també té el pergamí que li ha traslladat Juan Analcaraz. David Seguí ha onejat per primera volta la bandera cristiana. I Marc Padrino també ha fet el propi amb l'estandard de la mitja lluna. La festa de moros i cristians ja té imatge que l'anuncia, un cartell innovador, obra de Gonzalo Gironès Gong, qui ha introduït com a element destacable el paper del públic, del poble aplaudint i donant suport. Ontinyent s'acosta als dies on la festa omplirà carrers i places. El president de Festers i l'alcalde de la ciutat ho han anunciat seguint el ritual de la proclamació. Veïns i visitants, vingueu desitjosos a esta festa que a joia i pau convida. Dames i cavallers, estem en festes! Un any més, a l'ombra del campanar, arriba el moment de la festa. Tot està preparat, tot a punt. Ara ja la ciutat és vostra. Ara sí, dames, cavallers, estem en festes! Ja queda menys per viure els dies més intensos i emocionants de l'any. Des d'avui queda publicada per a tot el món la festa morocristiana d'Ontinyent.